Una de cada cinc dones de més de 65 anys pateix o ha patit violència de gènere. Tot i així, són molt poques les víctimes que denuncien. La qüestió generacional, la dependència econòmica o la por a allò que passarà són alguns dels factors que influeixen. Per això, l'Ajuntament de Calvià i la Universitat de les Illes han creat un protocol pioner a Espanya per detectar-ne les víctimes. Aquest treball ens permetrà que aquestes víctimes indefenses siguin víctimes defenses i l'objectiu final és que no siguin víctimes. Aquestes dones estaven també tancades amb els seus maltractadors i el que ens faltava era el que ara tenim, el que ens ha donat aquest estudi, una eina que ens dona la possibilitat de detectar, però de detectar amb dues coses que són molt necessàries, que és un llenguatge comú i uns criteris comuns. Són policies, treballadors socials i personal sanitari que fa feina amb el col·lectiu de dones de més de 65 anys a Calvià. Avui han rebut aquest protocol. Són una sèrie d'indicadors que els permetran identificar aquells senyals que poden estar al darrere de la violència de gènere. Molt sovint, quan es detecta, les víctimes ja tenen seqüeles greus. Penseu que les conseqüències d'un llarg recorregut de maltractament, d'un llarg recorregut de passar pena, de sofrir en silenci, de no dur a terme un projecte personal i vital, doncs això s'apaga car. No? Això s'apaga car en depressió, s'apaga car en ansietat, s'apaga car en les luxacions i problemes físics que s'hagin pogut tenir. El protocol es començarà a aplicar l'any que ve. Una vegada que es detectin les víctimes de violència de gènere, se'ls oferiran recursos per poder refer la seva vida i poder envellir en pau.